De qui seran aquestes petjades tan sospitoses? Ah, després ho sabrem. I aquest personatge tan estrany? Calla, que aquí n'hi ha un altre encara pitjor. Bufa, aquest fa una mica de por. Bé, després desvetllarem el misteri. Què diu? Sóc el robot Safuto /X23. Si no m'agraden gens les festes d'aniversari ni els nens de 10 anys. No cal. Per això he posat una bomba a la casa per recuperar els diners. Ara tenim un problema. Que tenim una bomba a la casa. Què dieu? Ens renyen minuts. Una bomba. Pugeu, que a dalt n'hi ha un altre. En sèrio? Sí, i he vingut per ajudar-vos a lluitar contra el malvat Safuto. Primerament cal que trobeu on hi ha amagada la bomba. Busqueu per la casa, segur que ha deixat les marques de les seves rodes. Porteu-me la bomba i us ajudaré a desactivar-la. Que la força us acompanyi. Doncs què heu de fer ara? Buscar les marques de les rodes. Vinga, va, a buscar. Les rodes. Les rodes. Aneu mirant per terra. Aquí! Aquí, rodes! Marques de rodes, passa per aquí. Uau, guarda! Què és això? De rodes. Què surt? A veure, poso aquí sobre el llit, Ferran. Tic-tac, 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 delicat, tic-tac, gràcies. I ara què? Que han d'oblidar. Ostres. Aquí. I si Però aneu... ha dit que hi anessin, no? Ah, a poc, la bomba, a poc, que no peti, que no peti. La veritat és que Vale, va. Què diu? A veure, molt bé, noi i noies, per tots els meus xips. Aquesta bomba està protegida amb clau. Ui. Haureu d'anar a robar la clau a la base secreta del robot Safuto. Que no us passi. Això m'anima molt, Seguim la corda groga, trobarem el mapa de la base secreta. Que la força ens acompanyi. Vale. On deixem la bomba? Aquí mateix? Sí, no la passegeu, no, la bomba, home. A veure, vinga, a buscar la bomba. Toca pegar, no! Aquí. Cap aquí. Aquí. Això m'ho conec. Això va a les calderes de baix de tot, ràpid. Les calderes de Pere Botero o quines? Espera, un moment, que por. Entreu, sisplau, va. Plano de la base secreta del robot Safuto. Les claus de les bombes en quatre de color taronja. A veure, vinga. Groc, vial important. De color marró, equipament com l'escola. No hi ha algun nom de carrer? De color verd, zona verda. Base secreta, vermell. Vale. Sí, hi ha molts noms. Bueno, doncs... Hi ha una via important. Però- El carrer Girona, Sabeu a quin carrer és la base secreta? entre el carrer de Sant Jordi i Salvador Espiu. Doncs us heu de posar sabates i anar-hi, no? O què? Cada dia Va. va. Sabates, vinga. Cap a la ruïna, no sé això. Ja, mireu-s'ho bé. Hem de pujar. Això és que... On heu d'anar? És important saber on cap a la ruïna. A veure, mira aquí, plaça de la Rutlla. Cap allà.
poc, mireu bé. Aquest és exactament el pub marcat? Esteu segurs? Aviam, torneu-ho a mirar. Oh, però deu estar una mica amagat, no? És aquí. I per aquí baix, amb el banc i això, que ho heu mirat? O sigui, per aquí hi ha molts llocs. Algun lloc amagat, perquè no pot estar molt... Potser està aquí dintre. Mireu per tot. I si està allà dintre? Jo m'ho cago. No crec. I si pot aquest arbre? Aquest arbre, no ho sé, mireu. A veure, vosaltres que teniu... Els que tenen llum. Els que tenen llum, aviam. Em sembla que hi ha algun altre. Què dius? Mireu! Ara! Tronxo! Ja està, ja m'he dit. La mar rosada. Ah, sí? La mar rosada. Ja hem fet aquest. Tenim la base secreta, no? Hi ha l'important. I què diu, el sobre que hi ha? Mireu. Obre pels costats. I si trenca alguna pista important? Una clau! Una clau! I per què fer? El candau! El candau! El candau! Noi, tenim una clau! Clau de les bombes. Xocotot i què? Noi? I què hem de fer, doncs, de la clau? Tornar. Ah, Una cosa. passa. No, quant de temps falta? Ostres. A l'escobri. I que he agafat el virus de paraules. Ho intento obrir, vale? En compte, Marc? Fil s'ha de... Cuidado. Quin fil s'ha de tallar? Quin fil s'ha de tallar? No ho sé. Ràpid. Deixa-li fer, Ferran, deixa-li fer. Ferran. Fes un revés. Quan els llums es parin, ja la podreu desmuntar sense perill. Els nervis. Aquí no entenc de cotxeta. Una bomba. Ara, cuidado amb obrir-lo. Això fa molt mala pinta. Però quin fil s'ha de Què diu tallar? el missatge? El blau, el negre. Que ningú toqui això. Desactivar la bomba. Vale. Hem de tallar Sí, un fil. plastilina explosiva. És l'últim, llegeix Jo me l'últim. sento. La força Enxafolot, no. enxafotot ha amagat els plànols de la bomba dins a la secadora. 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 A mi se'm dóna molt bé. Han canviat el tracó? Mireu bé els plànols i talleu el cable correcte. Només teniu una oportunitat. Són. Si talleu el que no és, explota. Vale, nois. Explota i desactiva. A veure, Teniu un... Ferran, on són els bolis? 23 per 12. 2 per 3. 2 per 3, 6. Passa'ls un boli d'allà. Voleu un 2 mòbil? per 2, Algú té un mòbil amb calculadora? 2 per 1, 4. No, home, no, calculadora sí, home. Sí, Ferran, no, Ferran, el boli d'aquí a l'armari, va. No, és trampa, ja teniu temps. 10. Sí, 10 minuts. Bueno, vinga. A veure, el 276 explota, el 202 explota, el 275 explota i el 411 desactiva. Vale. A veure, aquí s'ha de tenir una mica de... Calma. Aquí, calma. No, a part de calma... A veure, Martí. Mates anglès. Martí, si m'ho Sí, deixes mates provar. anglès. Això. A veure, Aquest a veure, 6 més 4 és 10. 6, 7, 2. Vale. El blanc... Quan solta? 5, 5, 3... Fa tic-tac, tic-tac. No, gaire. És aquest. 5 menys 3...
No, de 3 a 5, 2. 2. De 5 a 5, 0. No, tampoc no és aquest. Aquest seria el 202. Provem el res? Sí, provem el res. 400. 3 per 7, 21. De moment anem bé. 3 per 3, 9. 11. Anem bé. En portem un 3 per 1, 3. Més I un altre 4. Vale, hem de tallar el vermell. Aquest, les alicates. Jo el té. Vale. El vermell. Cuidado. No es talla. Prova de la punta. Martí, surt, sisplau, Martí. Martí. Uau! Ah, no ha explotat! Tinc uns cranis, l'heu desactivat. I encara us faltaven 7 minuts, Molt bé, no? A veure què diu el robot. A veure. Ho heu aconseguit. Sou els millors. Us mereixeu un premi que us envio amb el meu raig teletransportador fins a dins de la bomba. Xiu! Fins a la propera. Sigueu bons. A dintre la bomba. A veure, dintre la bomba. Per tant, hem de Els cargols, a veure. Com els cargols, tira. Uau! Que guai! I això? No sé, és el regal del robot Mega Guapi. Salta. Mega guapi. Un per cada un, no? Un per cada un. Hòstia, Lucía. Vale. Que guai. I xutxi!